passeu i conegueu. De la mà d'arquitectes i experts, aquest cap de setmana podreu visitar fins a 160 edificis de la ciutat. La segona edició del Festival Open House us obre apartaments, palaus, esglésies o hotels, tot de franc. Aquí, a Gràcia, arranca el festival més inclassificable, el LEM, mentre que el Palau de la Música ho farà el Festival Internacional de Jazz de Barcelona, que enguany, de nou, aposta pel planter. Per viatjar al Japó sense sortir de Barcelona, apropeu-vos fins a Casa Àsia, on una mostra us aproparà a la fascinació nipona per les mascotes i els personatges de manga i anime. Hello Kitty o Mazinger Z us rebran amb els braços oberts. Si preferiu un altre tipus d'imatges, el cinema d'autor i l'art epistolar es fusionen al CCCB, que exposa la correspondència filmada de 6 parelles de cineastes. A Basqueros, Tami, Albert Serra o Víctor Erice són alguns dels que participen en aquest singular projecte. Trobareu més idees del web cap de setmana, no us les perdeu.